Nova programació de TV3. Programació de tarda. Les emissions començaran a 7:15 amb un avanç informatiu. A continuació, a 4:45, s'emetrà Pobles de Catalunya. I a 7:45 el programa infantil i juvenil Fes Flash, que començarà de dilluns a divendres amb la sèrie de cinema d'animació Tintín. També cada dilluns s'oferirà un espectacle de teatre infantil. Dimarts, Pobles i llegendes amb el professor Oliana Molls. I Fes Flash informatiu, un monogràfic setmanal amb temes d'actualitat adreçats als joves. Dimecres, l'Escola de Circ. I la telesèrie Nom xifrat Ícarus. Una bomba molt especial. Comparativament, tot el que ara tenen i tot el que... Dijous, la presentació d'un esport. I una actuació musical a Fes Flash. Divendres, a 7:45, el programa Digui Digui. I a continuació, a Fes Flash, les aventures de la marioneta del senyor Cordills. El Cordills surt ara mateix. I l'emissió d'un espectacle de teatre per a joves. Ja tinc totes les feines fetes. Fa uns quants anys que, gràcies a Déu, estic en vaga. Nova programació de TV3.